El sector espera que les vendes de les pròximes setmanes confirmin les bones expectatives amb què han iniciat la campanya de rebaixes, un període que, malgrat tot, no està definit per complet. Una empresa de Navarra ha desenvolupat una innovadora tecnologia que permet diagnosticar qualsevol dèficit visual i proposar teràpies correctives mitjançant videojocs en tres dimensions. 13 artistes i col·lectius locals han participat en una triple exposició d'homenatge batejada en el nom de Diàlegs amb Roser López Monsó i comissionada per Juan Carlos Estudillo, en record a Roser López. Dani Martí és un jugador de l'Olímpic Floresta, equip de futbol sala que milita a la segona divisió B, que té 42 anys i encara manté un estat de forma envejable. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental en aquest 2016. Bon ambient a les zones comercials del territori en els primers dies de rebaixes oficials. El sector espera que les vendes de les pròximes setmanes confirmin les bones expectatives amb què han iniciat la campanya. Un període que, malgrat tot, no està definit per complet per l'anul·lació que el Tribunal Constitucional va fer de la Llei de Comerç del Parlament. Això dona llibertat a les botigues per fer els descomptes abans d'hora i el petit comerç se'n sent perjudicat. Tradicionalment, els cartells de rebaixes apareixien als aparadors de tots els comerços de roba, sabates i complements just després del Dia de Reis. Començava així un període en què els botiguers miraven de traure's del damunt els últims estocs de la temporada i que permetia als compradors trobar gangues a millors preus. Però la discrepància entre la llei catalana i l'espanyola, que fixen calendaris diferents per permetre l'aplicació de descomptes, ha creat el desconcert en molts comerciants. El Tribunal Constitucional va anul·lar la normativa catalana més restrictiva per afavorir el petit comerç i d'aquesta manera el calendari de rebaixes queda a criteri dels botiguers. Per aquest motiu els descomptes van començar ja fa dies generant resignació entre diversos empresaris. Bueno, nosaltres ja fa dies que fem rebaixes, en algun producte ja el vam començar a rebaixar, pues, cap al dia 2 ja vam rebaixar i algunes coses sí que les vam començar a rebaixar, pues, per a Reis vam fer una mica de descompte. A nivell comercial no és bo per al comerç perquè, a veure, vull dir, l'època de Nadal és una època per a vendre, vull dir, és... Però clar, és el que demanda, no? les grans botigues són les que ens manen i el petit comerç, pues, al final no tenim res més que estirar una, vull dir, anar una mica detrás de les grans superfícies. No? L'únic que podem lluitar contra aquests monstres és perquè el tracte més personalitzat, també donar-los qualitat i preu assequible. Vull dir, la gent també s'acopla més al preu i nosaltres també procurem ja acoplar-nos més al preu de la gent. La campanya de Nadal és molt concreta. La gent regala per Pare Noel i llavors una vegada passat aquestes dates queden molt de temps fins als Reis. La veritat que ajudar en un petit descompte en dies de tant de gasto als petits comerciants ens va bé perquè anem realitzant més ventes i els consumidors, per supost, també tot això que es troben. L'avançament de les rebaixes és ben vist per alguns compradors que d'aquesta manera no han de fer tanta despesa en uns dies, els de Nadal i Reis, on les compres s'acumulen. Els primers dies d'aplicació real dels descomptes ja han deixat veure un degoteig de curiosos remenant prestatgeries a la recerca d'ofertes que compensen. Sobre la marxa. Si mos agrada el pressupost, mos ho quedem, senyors, no. A buscar, doncs mira, dos camises i dos suèters i dos interiors, així en manera curta. Sí, me feia falta i doncs dic, vaig a profit avui i dic, ho compro allò, saps? I he anat a plegar a fer un moment i he vingut el cotxe ràpid i dic, vaig a comprar-ho i he aprofitat. Doncs pues hem comprat roba per a ell i una jaqueta per a mi i ja està, una mica aprofitant. Bueno, jo crec que depèn de què ho podrien rebaixar una mica més, perquè continuar sent una mica bastant car, però bueno. Home, esperem que siguin bones, no és el que esperem, però bueno, no sé, les previsions tampoc no pots fer molta previsió perquè la venda és una mica loca, no? I llavors no... Però bueno, esperem que vagin bé, esperem que vagin bé. Ha sigut un hivern una mica durillo i llavors pues, esperem que les rebaixes siguin bastant bones. Bueno, de moment el matí ha sigut bastant animat i bueno, sembla que la tarda també està sent bastant animada, la gent... Jo crec que les estava esperant bastant, les rebaixes, i bueno, de moment no ens podem queixar. Pues bé, de moment bé, millor que l'any passat, gràcies a Déu. Veig que la gent ja comenci a respirar una miqueta. No d'això, però bé, serà tot una miqueta més de milloria. Bé, molt bé. En un principi, este matí he començat. Els primers que buscaven aquell producte que havien vist els últims dies, que tenien controlat i venien a buscar aquella prenda en concret, i després hi ha la gent bueno, que surt de shopping i a disfrutar del dia.
El sector comercial espera que aquesta campanya de rebaixes siga més positiva que les dels últims anys. Els primers símptomes permeten reforçar aquesta idea, però la climatologia no està jugant a favor de les vendes perquè el fred es fa de pregar. De moment s'ha començat bé, si no se para, jo crec que sí, un petit increment potser sí que hi ha, no molt, però un amic sí, si no se para, de moment la gent està responent. Bueno, els primers dies de rebaixes la gent té moltes ganes de parques, realment no ha fet fred fins ara, i es nota moltíssim que s'han esperat a comprar-les pues, a l'última hora, al principi de les rebaixes, des de luego. En un principi pensem que la prenda d'abri que realment no ha sortit és quan els clients aprofitaran de descompte i els botiguers aprofitaran per poder treure-les en descomptes, pues, poder rendibilitzar les campanyes en el descompte que pogués ser. Una mica en altres pues, la roba, no? La roba d'hivern, jerseys, les jaquetes, suposo que s'han estat esperant i bueno, la veritat és que les jaquetes i la roba així de més abric, tot i que no fa gaire fred, però bueno, bé. Realment les estadístiques diuen que la gent consumís més en rebaixes. Ara, el públic sempre és el que té l'última paraula, és ell el que decidirà i també el temps si ens ajuda que faci ser fred pronte. Segons els càlculs de la Confederació de Comerç de Catalunya, cada comprador es gastarà entre 90 i 100 euros durant aquesta temporada de rebaixes que ha començat amb descomptes que van del 20 al 50% en la majoria dels casos. Una empresa de Navarra ha desenvolupat una innovadora tecnologia que permet diagnosticar qualsevol dèficit visual i proposar teràpies correctives mitjançant videojocs en tres dimensions. Fins ara, revisar-se la vista suposava passar una bona estona a l'òptica o a l'optometrista i el resultat era molt subjectiu, ja que estava condicionat per la percepció humana. Aguanta aquest palet, sisplau. I fixat amb el número de dalt de tot, d'acord? Fins ara, revisar-se la vista suposava passar una bona estona a l'òptica o a l'optometrista i fer una sèrie de proves visuals amb tota mena d'aparells. Aquest tipus de proves és molt subjectiu, ja que el resultat final està una mica condicionat per la percepció humana. Una empresa de Navarra, de valor, ha desenvolupat la màquina EVA, una innovadora tecnologia que permet diagnosticar qualsevol dèficit visual i proposar teràpies correctives mitjançant videojocs en tres dimensions. La companyia va inaugurar l'octubre a l'edifici Gaia de la UPC, un centre d'investigació i recerca basat en l'ús de videojocs. Doncs amb aquesta màquina EVA veiem el defecte refractiu, que és una mica la graduació que portem a l'ullera. Ens proporciona dades segons el diagnòstic, per fer un diagnòstic, és a dir, un cobertès, que és cap on es mouen els ulls, en estat de repòs. També veuríem la força que tenen aquests músculs, com enfoca aquest ull, també dona els valors de la capacitat, i llavors ens donen el diagnòstic. Fa un examen visual molt complet en el que podem arribar a mesurar fins a 75 paràmetres de la funció visual i aquests 75 paràmetres de la funció visual no només els tenim de forma puntual, sinó sabem com cada una de les persones han arribat a obtenir aquests valors. Tot això ens dona moltíssima informació, que és el que permet tant des de la investigació que fem a De Valor o des de la que pot arribar a fer l'UPC a veure com podem millorar al final la salut visual de les persones. L'examen de la funció visual que nosaltres li farem d'una manera en la qual la farem molt més lúdica. Aconseguirem captar molt més l'atenció del pacient perquè fem a través de videojocs. La duració de les sessions són 5 minuts. En la aproximació actual que tenim, els videojocs tenen una sèrie de proves integrades. És a dir, estem sacant paràmetres de la vista mediante unes proves que són més o menys tradicionals. Llavors, el que hem de fer és part de seqüència, part de prova, part de seqüència perquè tot s'englobi dintre els 5 minuts. He estat mirant la pantalla i sortia doncs, unes imatges d'una mena de científic que estava creant com una màquina de clonació d'un bitxo i que ha creat el bitxo i mentre feia aquesta màquina doncs, hi havia els trossets de les proves que havia de fer. Muchas veces la concepción que tenemos de los juegos de videojuegos clínicos es una bolita que se mueve y que tienes que seguir o una bolita que avanza y tal y que tienes que moverla con un dedo y no, esto está pensado para que el usuario se entretenga, se divierta, se lo pase bien. Aquí lo que tenemos en este caso estamos viendo una representación de una escena ya grabada por un usuario, es decir, lo que tenemos son todos los datos del usuario, de dónde ha estado mirando, todos los ejes visuales y los puntos de convergencia de su mirada en la diferente escena. Entonces lo que vemos en este caso, solamente con el puntito verde, estamos viendo dónde está mirando el usuario en todo momento. Y en este ejemplo, por ejemplo, vemos cómo leen una persona. Esta es una persona que lee más o menos normal, de izquierda a derecha, y esta es una persona que lee con un poco de, con un pequeño problema, porque vemos que está subiendo, bajando.
Resultats que ens ha proporcionat Eva. La màquina avalua els resultats que ha donat a les proves i llavors proporciona un diagnòstic. I si necessites teràpia o necessites ullera o quina seria una miqueta la recomanació. Jo venia aquí pensant que tenia algo de miopia o tenia alguna cosa així, necessitava unes ulleres i al final doncs m'ha dit que també necessitava una teràpia visual perquè tenia un problema associat. I també, perquè si hagués anat a l'òptica suposo que m'haurien dit que necessitava unes ulleres. Aquest centre d'investigació s'instal·len aquí bàsicament perquè és un centre d'investigació molt vinculat a el que seria la Universitat Politècnica de Catalunya. Val? Aleshores, la universitat, de fet, estem en un edifici de la Universitat Politècnica de Catalunya. La recerca que fa de valor la fa a través del que nosaltres anomenem el DRC, el de Valor Research Center, vale? Que és un centre que evidentment està patrocinat per de valor, però on és la Universitat Politècnica de Catalunya. És un centre que es convertirà en referència mundial en aquest tipus de d'investigació, i és un centre que tota la recerca que impulsarà estem convençuts de que permetrà crear una nova ciència, una ciència d'optometria, però basada en els registres objectius. El que sí que es pot arribar a fer és veure quina probabilitat tenen certes persones amb unes certes disfuncions per arribar a tenir problemes més importants en un futur. I aleshores això sí que és una de les coses que es pot arribar a dir. Pues mira, totes les persones que compleixen aquestes característiques hem vist que evolucionen cap a aquest tipus de disfunció. Si prenem aquesta prevenció, evitarem aquesta disfunció en un futur. Vale, anàlisis d'aquests s'estan buscant. De Valor està ara en el procés de precomercialització de la màquina EVA i per això està mantenint contactes amb diverses òptiques interessades. Mentrestant, segueix treballant perquè la propera màquina que surti de fàbrica sigui encara més completa que l'actual. I 13 artistes i col·lectius locals han participat en una triple exposició d'homenatge batejada en el nom de Diàlegs amb Roser López Monsó i comissionada per Joan Carlos Estudillo. La museòloga, escriptora i artista plàstica terrassenca Roser López Monsó moria el passat 25 de juliol del 2014 als 41 anys, víctima d'un càncer, en record per un artista que va deixar una empremta. El 25 de juliol del 2014 moria als 41 anys, víctima d'un càncer, la museòloga, escriptora i artista plàstica terrassenca Roser López Monsó. Un any i mig després, 13 artistes i col·lectius locals han participat en una triple exposició d'homenatge batejada amb el nom de Diàlegs amb Roser López Monsó i comissionada per Juan Carlos Estudillo. Són a l'Espai 2 de la Sala Monconill, a la Casa Soler i Palet i a l'Estudi Tigomigo. En els dos primers espais s'ha prolongat l'exposició fins al 30 de gener. Conservadora del Museu Tèxtil, Roser López va basar molta de la seva obra en el teixit. En el camp artístic va ser una de les impulsores del Laboratori Creatiu dels Amics de les Arts. L'objectiu d'aquest laboratori era treballar algunes disciplines que no eren gaire treballades als Amics de les Arts o que en general els artistes plàstics tenen una mica arraconades, és a dir, la poesia visual, els poemes objectes, els objectes intervinguts, l'art tèxtil, però també era intentar crear vincles entre els artistes. Era una persona molt perfeccionista, no es casava amb ningú, ella si havia de dir que no a algun artista deia que no, buscava sempre l'excel·lència i nosaltres el que hem volgut d'alguna manera és agafar aquest testimoni i poder convocar una sèrie d'artistes amb els que ella se sentia molt còmoda, amb els que ella admirava, era una admiració mútua d'alguna manera. Tractant amb ella vaig veure una sèrie de qualitats que altres persones no tenen totes plegades. No? Ella tenia un entusiasme, però un entusiasme molt gran però molt equilibrat. No com persones que de vegades tenen un entusiasme que puja i baixa i després hi ha èpoques com més depressives. No? Era un entusiasme continu. Tenia molt carisma, és a dir, de seguida queia bé a la gent, engrescava la gent a fer coses, tenia molta voluntat també i tenia molta inquietud creativa. No? Seleccionar una sèrie d'obres de la Roser. La Roser, com et deia, era una persona absolutament multidisciplinar, era escriptora, era poeta, era artista i dins de l'art treballava en molts formats diferents. Llavors el que ha fet ha sigut una recopilació de diverses obres seves i les ha donat a cada artista de tal manera que cada artista ha treballat una obra de la Roser. I és d'aquí on s'entapla el diàleg, una obra de la Roser que parla amb una obra de cada artista.
És a dir, totes les obres han estat creades a partir d'una obra de la Roser, doncs hi ha un creador que ha fet una obra que és una rèplica, una contesta, un diàleg que ha establert amb ella, no? Llavors és interessant, no?, en aquest sentit. És a dir, no és l'obra d'un artista, sinó que és una obra dialògica. En els nous diàlegs que hi ha a l'espai Tigomigo, a l'estudi Tigomigo, el comissari ha volgut dir que són nous diàlegs perquè, malgrat la Roser no coneixia els artistes que hi exposen, sí que pensa que haguessin pogut trobar-se molt còmodes en la manera d'atendre i d'entendre l'art. Tant els de la Roser com els d'aquests artistes són maneres molt similars d'entendre el que és la producció artística i el procés artístic. Va descobrir mons que jo no coneixia, com l'art tèxtil, i bueno, eren coses que potser sí que et fixes, però ella va fer descobrir a mi i altres persones que existia aquesta possibilitat, no? Llavors la seva creació amb l'art tèxtil o en els poemes visuals, objectes intervinguts, sempre demostren una gran sensibilitat. Hi ha una sèrie de temes que són recurrents, les mans, el cor, els ocells, l'ànima, i no sé, tot aquest entusiasme que tenia ella el reflexava a la seva obra. La Roser López era una agent cultural a Terrassa de primer ordre, amb un nivell de polifacètic i multidisciplinar que tocava, era una gran museòloga, una gran artista, era comissària, era teòrica, era educadora, i pensem des de l'Ajuntament que li havíem de fer no aquest homenatge, no com a homenatge, sinó com a tribut al que ella ens va ensenyar d'alguna manera, que era treballar sobre l'excel·lència. Hi ha un llibre que pràcticament ja està acabat, que es dirà Punts per a la teoria del desig, i aquest llibre té unes 360 pàgines i recull la meitat del llibre, bona part de la seva obra plàstica i visual, i l'altra meitat del llibre recull la seva obra literària, sobretot els llibres que van quedar inèdits. Però hi ha algunes obres d'elles que sabem que existien i no les hem trobat. Coincidint amb l'exposició Diàlegs amb Roser López Monzó, l'Ajuntament ha editat el catàleg on recull el contingut de les tres exposicions i les obres dels artistes. És el quart volum de la col·lecció Art Terrassa que va estrenar precisament Roser López com a comissionària d'una exposició. I Dani Martí és un jugador de l'Olímpic Floresta, equip que futbol sala, que milita a la segona divisió B, que té 42 anys i encara manté un estat de forma envejable. Des de Barcelona va arribar a Sant Cugat amb 19 anys i després de 23 temporades segueix jugant al mateix equip i sense cap intenció encara de retirar-se. Arribar amb cotxe al pavelló de Can Llobet de la Floresta, a Sant Cugat, per jugar un partit, és un fet habitual per al jugador de l'Olímpic Floresta, Dani Martí. De fet, fa 23 anys que ho fa per jugar amb el primer equip de futbol sala del districte santcugatenc. Martí té 42 anys i encara té corda per seguir. Bàsicament perquè m'agrada molt. I des de sempre l'esport m'ha encantat i la competició també. Doncs sempre que m'han respectat les lesions, doncs ho intento un any més, un any més, un any més, i sembla que de moment no s'acaba. El Tanca va néixer i va jugar a Barcelona futbol sala i va arribar a Sant Cugat per jugar a futbol 11 un parell de temporades, abans de tornar a futbol sala amb 19 anys ja a l'Olímpic. Des d'aleshores han passat els anys i ell ja no s'ha mogut més d'equip. Des de jove sempre havia pensat que, no sé, cap als 35, com a molt, 37, 36... Aquí és més o menys on deixaries i començaries a fer altres coses, o amb els crios, o entrenador, o no sé. Però no, mai vaig pensar que més enllà dels 37, 38, 39, 40, 42, seguiria. No? Durant aquests 23 anys ha vist passar entrenadors, rivals i companys. I mentre molts ja estan retirats, Dani Martí es manté jugant cada dissabte representant la Floresta per Catalunya. Els que arriben i s'hi troben diuen no m'ho crec. I els excompanys, que per exemple el Xaló, que el tinc d'entrenador, em diu que retira't ja d'una vegada, que això no hi ha qui et faci fora d'aquí, no? Però bueno, la qüestió al final jo el que crec és que quan tu saltis a la pista puguis ser competitiu, facis amb ganes sobretot i estiguis al nivell de l'equip. Mentre això duri, no m'ho plantejo, no? Jugar amb 42 anys al futbol sala porta a tenir grans diferències d'edat amb els seus companys.
De fet, el seu capità, l'Albert Cardona, va néixer el mateix any que ell arribava al seu actual equip. Tot i això, no ho considera un problema. No té cap importància. Vull dir, al final, el que es tracta és de treure el màxim rendiment dins de la pista. Si ell considera que ha de dir una cosa perquè és pel bé de l'equip, doncs perfecte. Al igual que jo, si l'haig de corregir, malgrat lo bo que és, doncs també ho farem. L'Olímpic Floresta actualment juga a la segona divisió B, la màxima categoria on ha estat mai. Martí creu que aquest és el sostre del seu club, més dedicat a cuidar la base i a fer barri. Un club que ara ja és el seu. L'Olímpic, per mi, és el meu club. Vaig arribar com un estrany que no sabia ni què era i al final vas coneixent a tothom i acabes sent la teva família, no? Perquè, clar, a més, veient la gent que va passant, que va creixent, que es van retirant, que comparteixes pista amb ells, coneguts, de tot, doncs, al final els coneixes a molts. Vaja. Dani Martí no només juga amb el primer equip. En un club amateur com l'Olímpic, tothom aporta el seu granet de sorra i ell dedica el seu temps lliure a gestionar el web i les xarxes socials. La seva dona era directiva del club i això el va fer implicar-se més amb l'entitat. Amb dos fills d'un i tres anys, reconeix que cada vegada arriba més cansat als entrenaments, però encara que el futbol sala li ocupa una gran part del seu temps, li compensa. Home, et treu temps i possibilitat, per exemple, els caps de setmana els tens bastant hipotecats, amb la qual cosa, doncs, si te'n vols anar a fer una activitat de tot el cap de setmana, doncs no pots. A més, si portes equips també com a entrenador, doncs encara són més hores que hi has de dedicar, no? Però al final el que es tracta és que és una cosa, una passió, una cosa que t'agrada. Què et treu? Jo crec que no et treu res, perquè al final estàs fent una cosa que a tu t'agrada. Sí que es poden fer altres coses, però estàs fent el que et ve de gust. El tècnic de l'Olímpic, Saloc Rion, 8 anys més jove que ell, no s'explica com Dani Martí encara pot seguir jugant quan ell es va retirar per entrenar l'equip ja fa 3 temporades. Jo no m'ho explico, però bueno, no és que encara estigui jugant, és que és un dels pilars del nostre equip, és un tio que ens aguanta en la defensa de 5, és un tio que sap tenir la pilota, és un jugador que ens ajuda moltíssim. Però bueno, deu ser la genètica aquesta que tenen i esperem que duri uns quants anys més. Amb aquest estat de forma i encara que tingui 42 anys, Dani Martí encara té corda. Ara falta veure fins quan es veu capaç de seguir jugant en un futbol sala d'aquesta exigència. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.